crec que era el 10 de setembre del 2006, que vam rebre un SMS dient que cap a les 7 de la tarda a l'Arc de Triomf hi hauria l'Oriol Junqueras, que explicaria doncs, com va caure la ciutat aquella nit, el 10 de setembre, el dia abans de la Diada Nacional de Catalunya. I vam pensar, doncs mira, estaria bé anar-hi i seguir l'Oriol Junqueras, que el coneixíem per ser el divulgador més gran de la història de Catalunya dels últims temps. I vam arribar d'hora, vam veure a Arc de Triomf un munt de gent, vam pensar, bueno, ja veurem a veure on han quedat la gent. Quan a mesura que ens anàvem apropant, doncs vèiem que tothom com s'estava buscant, no? I vam començar a preguntar, qui és on espereu l'Oriol Junqueras? Tothom deia, sí, sí, l'estem esperant. Amb aquestes, que ens vam esperar una estona més, van arribar dos autocars sencers, va començar a baixar gent, i allà potser érem 300, 400, 500 persones. Fins que va arribar l'Oriol Junqueras, ens van donar compte que aquell SMS s'havia fet viral i que allà hi havia mitja Catalunya que volia escoltar de la mà de l'Oriol doncs aquelles trifulques, aquella nit, aquella malaurada nit, no?, d'aquella derrota de la capital, de la ciutat de Barcelona, de la ciutat comtal. I vam començar a caminar, a entrar cap als carrers del Born, però clar, érem tanta gent que no sentíem l'Oriol, i llavors un va dir, espereu-vos un moment, vaig a buscar un megàfon, i se'n va anar, no sé si amb una societat de veïns, amb un sindicat, a buscar un megàfon, i amb temps l'Oriol Junqueras per aquells carrerons del Born explicant, no?, tots els episodis d'aquella nit tan dolorosa, amb un megàfon a les mans i amb 400, 500 persones seguint-lo. Total, que vam inundar el Born, se'ns van afegir encara més gent, va ser espectacular, la gent s'emocionava, la gent plorava, la gent gaudia, la gent aplaudia, i l'Oriol, història en estat pur d'aquest país, no?, ensenyant-nos que això que diu tantes vegades en el fons, que som el fruit de moltes derrotes, però que som la llavor de totes les victòries.